Bon dia des del cau de Raboses. El tipus de penques que tinc així, esta és la típica valenciana, la de tota la vida, que no es comercialitza, fa unes penquetes primetes i llargues, però per al putxero fa un caldo espectacular. I has de buscar llauros per ahí, que la soqueta te l'arranquen i te'n donen, perquè això no es comercialitza en planters ni res. Ho dic perquè n'acaba de comprar dos i no puc d'aquesta varietat. Esta, per exemple, que tinc així a continuació és la de Tudela, diuen, que fa una penca, veus, són grans, però més primetes, però fa, sobretot, carxofes. I esta que tinc així, fa uns pencots que el Déu, però clar, són grans, guapos, tu es mires en la vista i dius, però després no tenen el gust que aquelles de les primeres, no tenen el mateix gust quan agafen el caldo del putxero de l'olla de carn i mon pare les tenia així i ell diu que són d'Oriola, d'Albatera, de per ahí. En fi, això són almenys les classes que tinc jo així, i clar, n'he comprat dos pensant-me que eren de la classe autòctona, veieu, que són molt paregudes a les primeres, però m'ha comentat el que me les ha venut és que no, que són de Tudela també, però de Tudela que tinc jo ahir té la fulla més ampla. En fi, això són perquè vull plantar-les allà, perquè la soqueta que vaig passar en el seu moment, hi ha alguna que sí que vol eixir, però hi ha altres que no, vull posar-les així al costat de les bledes, que tinc així, aneu mirant per ahí, les bledes. Ha plogut prou, dissabte passat, si recordeu, estava jo sembrant els alls i encara no han eixit, això és la junça, això brossa que es veu ahir és junça, encara no han eixit, però va vindre de cine, va vindre, però espectacular, espectacular. En fi, seguim. Ei, mireu el tomacar, mireu com el tinc, he estat tot Déu queixant-se que ha sigut un desastre, i ha sigut espectacular, xiquillo. Si vaig a collir unes poques i farem tomaques seques i també en farem de dolç de tomaca. Per fi, he pogut averiguar tan brossa com es diu blet, el blet es diu, mira, blet. Això és la llapassa, això és d'ahir la llapassa, blet, això. Fa una espiga ahir, sembla pel que he pogut averiguar per ahir per a Wikipedia i tot això, que és comestible. En castellà diuen el bledo, això, m'importa un bledo, no sé quantos, això. I es mengen les fulles tendres en encisam, en amanida, com també bullides. D'ahir bleda, blet, vale? Recorda molt en valencià, en castellà diuen acelga, esclar, però recorda molt el tema de fulla ampla, com les bledes, però clar, no és ben bé igual. El cas és que sembla que es poden bullir i te ho menges, pues això, bullit, com si foren els espinacs o les bledes bullides, pots també fer-te els blets. Jo li tinc molta mania, molta tíria, no sé per què, però la tinc. En fi, això és, bo. Ja veuré si cull aquests tomaques, ja anem fent. Hola. Yeah, això és la caixa que ha eixit, hi ha molt d'entreverat i tot això, però és que clar, no sé quan tornaré a collir-ne i jo què sé, podrixen o el que siga, però bé, està, la caixeta a fer més dolç. Tomàquet sé que vull dir, així per exemple, ja han estat ahí pegant-li, les han pelat, sí. S'han de triturar les pomes. Ah, no, suposo que sí. Està dient que sí, Pues es van a trossellar en part. Així han estat pelant tomàquet, van a fer dolç de tomaca o tomaca en dolç, es diu de les dues formes, i estàvem parlant de posar unes poques pomes ahí, que hi ha gent que posa aquests trossos de poma en el dolç de tomaca, i a fer la prova. Ahí està, ahí n'hi ha, què havíem dit? 4 o 5 quilos havíem dit? Els tomàquets n'hi 25. Eren 5, entre pelar i tot això, segurament haurà perdut 1,5 quilos o 2 quilos tranquil·lament, i això s'ha quedat. Després de desfer-se la batedora i tot això, així és com s'ha quedat. Anirem mostrant-vos el procés.
Seguim, yeah. No, pressa no n'hi ha. Yeah, mireu, ja està ahí pegant-li. Hem posat 2 pomes grosses, ahí poden haver-ne 2-3 quilos i mig. No, ahí n'hi ha 2 quilos de sucre. 2 quilos, no, de tomàquet, De tomaca, comprar sí. Anirà per ahí 2-3 quilos de tomàquet, se n'haurà perdut 1 i mig o 2 de pelar-ho i tot això, més 2 quilos de sucre. I ara és anar allí menejant, anar remenant, no? I que vaig anant-se en l'aigua, no és això, i ja anirà fent-se el dolç, que després us ho ensenyaré. Dolç de tomàquet, en aquest cas, amb trossets, xicotets, no sé si es notarà ahí, de poma. 2 grosses i au. Hala. Mireu, ja he preparat ahí unes poques tomàquets tallades per la meitat, he posat un poc de sal, un pessic de sal a cadascuna d'elles, fins i tot hi ha ahí del xerri. Mira, con tomàquets seques xerri, imagina't tu, això és peu guixal. I en fi, estaran ahí pegant-li l'aire i el sol, més o menys una setmaneta, una cosa així, en funció de la fortalesa del sol avui. Està mig núvol, ix el sol, pega ullades, però no fa res més. En fi, no ho sé, però bo, quan es sequen elles ja s'aguarden, després poden fer unes quantes coses, poden deixar seques, guardar-les i ja està. Després, quan vols cuinar-les, simplement les poses a remullar en aigua un momentet i ja després a fregir. Hi ha altra gent que, en lloc de deixar-les seques en qualsevol panera o cistella o el que siga, les posa directament en pots amb oli, de tal manera que elles agafen l'oli i estan tendretes, com si foren crues, no? Acabades de collir. Si les voleu fregir és això, es posen un moment a remullar amb aigua, elles agafen això ja, s'infla i després crec que està així, no sé, desenfocat, no ho sé, bo. Agafen eixa aigua i després tu ja poses a fregir amb oli i tal, i després ja cap a dins. Són menjars d'eixos antics, però que sembla que sibarites estos de la nova cuina i tal estan començant a rescatar. Així l'altre dia un per ahí posant tomates secos, no sé quantos, en fi. I ara amb la resta ja farem ja el... Això que està més entreverà que no madur, però dona igual. Acabarem de fer ja els pots de conserva, aquells són els últims que en queden, a veure si puc rematar, i ahí estan entrevedades estes, que estes, epa, Això les menjarem, això, per a dinar, a sopar, ahí, en l'encisar, amb l'amanida i tota la història. D'acord, això. I per ahí estan també barallant-se, bueno, ahí estan els pills que després ho tiraré a la torba. Veieu per ahí, a través de la finestra, anar pegant-li, anar pegant-li voltes i voltes i voltes, ahí s'ha de tindre molta paciència, perquè vaig reduint-se. Ho he provat i fa bon gust. Fa bon gust, estan dient, o sigui... De poma i fa bon gust. Fa bon gust, o sigui que... Ho sabeu. Veieu, en un moment, 3 receptes estem així fent, damunt també estan trencant el mel per ahir, en fi, l'altre dia... No eixe, tranquil, no eixe. I això és. Bo, seguim, calendari, oh yeah! Hola, va, seguim, perquè ja fins i tot del xerri he fet els tomàquets seques. Hola, ja hem començat ahir a fer bullir l'aigua per a fer, què? 4 pots més que ens han eixit. O sigui que això està sent espectacular, xiquillos, espectacular. Damunt encara tenim tomàquets entreverats per anar menjant-se-les a poc. Les amanides, mireu que vos comentava de l'oli de canyamó. L'he tret justament estos dies. Han d'estar 2 mesos, agafa l'essència, mireu, sec, òbviament, i es posa oli d'oliva a la serena, sense que li pegui el sol. Ara és perquè jo ho he tret per a mostrar-vos-ho, per això estava... Si ha d'estar fora, en el carrer, per dir d'alguna forma, en els balcons, on siga, però que no li pegui directament la llum del sol. I així ha d'estar 2 mesos. En passar 2 mesos, veieu, ja es pot... Vull dir, ja està bo, ja per fer servir. Clar, això què? És oli de colps, és com fora un oli de pèric, el perico que diem per ací, però en lloc de fer-se en la flor aquella de Sant Joan que es fa amb el canyamó, òbviament. I és per a colps, colps ací, colps allà, refregues, i l'oliet, en certa manera, en fi, vull dir, se'n va, ho he provat jo i sí que sol anar-se'n el mal. Us ho recomano, no sigueu tan viciosos, i en lloc de fumar-se-us ho feu en oli
Hi ha gent també que se ho posa per baix de la llengua, posa unes gotetes d'això. Suposo que per a que faci l'efecte més ràpid. No ho sé, en fi, que ahir hi ha cadascú, però que vos dic que és interessant. Per això jo tinc aquella planta allí, vull dir, perquè s'agafa els cogolls eixos justament per a que sequin i fer l'oli sec, l'oli, ¿vale? Amerar-se en oli i en pau. Bon, anem seguint, que estem fent així moltes coses. Encara estem ahí pegant-li també amb això, el dolç de tomaca, allí, veieu ahí pegant-li ahí, bullint, ha d'anar reduint. Una hora no li ho llevarà ningú, anar reduint, i al final és quan ja tenim el confit eixe, el dolç de tomaca o del que vulgueu fer, que al final sempre és igual. Bon, no res, anem fent. Mireu, ja està. Ja he plantat les dues plantetes de penque, us dic jo que esta d'ací és la, segons m'han dit, la de Tudela, però jo no ho tinc tan clar perquè s'acosta prou a la tradicional autòctona d'ací, ja ho veureu, segons esta home la Tudela. D'aquesta d'ací també, jo òbviament no veig la mateixa fulla, el mateix pàmpol, o sigui que no ho sé, però bo, ja està. Després esta d'Oriola que us havia comentat, que també fa unes penques, unes carxofes, però les fa, són xicotetes i en seguida es gran en seguida, no sé. I després hi ha la tradicional, que és la que m'interessa a mi, que és aquesta d'ací, i que veig jo és que són primes i llargues, mostretes i llargues, i deixen un caldo, i tenen un gust en el caldo del putxero brutal, us ho dic. Jo veig que s'acosta, encara que aquestes semblen un poc més amples, però bé, la importància també de la penca no és només del xixi bo, que bo putxero, que bo no sé què, tal, que també, sinó també és la importància de bioindicadors, dels insectes que pol·linitzen i fan, que ajuden a que l'horta vagi amunt, veus? He plantat la que em faltava, aquesta és una fallida de soqueta, de tradicional que no em va moure, i és la segona planta que acabé de plantar. Veieu, és un cavalló que està erm, vull dir, és un separador entre taules. Aquesta taula d'ací, que ahir posaré el cebollí, i aquesta dels alls que vaig sembrar la setmana passada, d'acord? Per tant, així és un cavalló que queda, que partix les dues taules, i ahir tinc una pomera i un altre arbre que posaré ara aquest hivern, i tinc ahí bledes, és a dir, coses que no vas a tocar, són cada 2 anys, no? Però en principi són cavallons que no vas a llaurar, no vas a fer-li res, per això està al costat de l'arbre, jo la bleda ahí, i canyera que xula, l'altra bleda, i després, estes sí que ja són les meues, les soquetes que vaig extreure d'allà, d'on ho acabeu de veure, i que sí que m'ha mogut, sí. Sí. Així posaré un arbre aquest hivern, més bleda, i l'altra que també, aquesta és la tradicional, no sé si ho veureu ahir on tinc el dit, somant el nas per ahir, i finalment una altra de les bledes. Així tenia un perellonar que se'n va assecar, de tal manera que el cavalló, veieu, queda d'aquesta manera. Per tant, hi haurà 3 arbres que li faran ombra a les bledes i a les penques. I la importància justament de les penques no és només el que estava jo comentant d'això, que bo el putxero i el caldo, sinó també el fet que hi ha moltes marietes, molts tipus d'insectes que els agrada molt el tema de les penques, de tal forma que si tu poses plantetes que puguis atraure insectes per a que pol·linitzen i ataquen plagues com el purgó, i jo què sé, així per exemple vaig fer en el seu moment un hotelet per a insectes. Tinc ahí un poc d'aigua ahí, he vist ple de cartó, pinyes, en fi, per a que puguen refugiar-se ahí. I clar, hi tinc l'horta, doncs tot això, igual que així mig, aquesta taula d'ací on tinc les herbes aromàtiques i medicinals, i la finalitat és justament que puguen colonitzar insectes interessants que ajuden a fer horta, a pol·linitzar, a menjar-se predadors, en fi, tot això, m'enteneu? Vull dir que no és tant, en Déu fa putxero, no? També, és
finalitats és doble. Una, que bona que està la penca, el putxero, i dos, que així, que ja ho vaig arrencar i no ho vaig gravar, però que ara l'any que ve ho faré. Això estava plene de marietes ahí, enculant-se. En fi. Bé, seguim, que ara anem a fer ahí un experiment, anem a fer el panfígol, anem a agafar les figues seques i anem a fer una altra cosa. Seguim. Mantecaos! Mireu, ja està. Mireu el pelot ben net. Ja està. El tomaca en dolç, o dolç de tomaca en trossets de poma. Espectacular, chiquillos. Ja ho diuen ja, que qui guarda quan té, què? Menja quan vol. Doncs això estem fent així. Com entens, que n'has de guardar per a què? Per a que quan no n'hi haja, menjar-ne. Com que això... Bo, seguim, que volem ara anar posant-li les almeles així a les figues i farem un bloc, una espècie de pastilles, com si fos de torró, però amb les figues. I així continuem pegant-li amb el bull de l'aigua en la conserva. Espera, que anem fent. Yeah! Ho pagues, és un estingelat. Yeah, el que estàvem dient. Hem optat, tenim les figues així, clar, sempre en mengem de seques tots els anys, i ara, quan tenim bona caixa, hem dit, per què no fem uns blocs, unes pastilles, i fem ja directament el panfígol? Estem fent és això, trencant les almeles, així a trossets més xicotets, o mesclant-ho així, per a que quan tu agafes la figa, per agafar un grapat, la figa, doncs que t'agafes un poc, un trosset, ara ho pastarem tot i ja també tornarem a enfarinar una miqueta, per a que també es xuple un poc la humitat, és que estan així més caldosetes i això, encara que es veuen bé. Enteneu? Que llau i pastilla de panfígol ahí a tope, aquella se n'anà per ahí, perquè no la veig ja. I en fi, quan tinguem el resultat, us ho ensenyaré, perquè tenim així pots estos preparats del dolç de la tomaca, que en acabar de bollir allà la conserva de tomaca també posarem a bollir mitja horeta el dolç, de tal manera que ja, ala, a passar bon hivern. També tinc unes tomaques de penjar que m'han dit que dura 2 o 3 mesos en hivern, i si no les acollides a deixar allà, us les ensenyaré perquè s'intuïxen velles a tope, no sabem el nom tampoc que són. El blat també estic pelant-lo, ja us ho ensenyaré també, és un blat que estem rescatant. En fi, que així no parem. Considerem que adeu, si no t'es faena, Déu te'n dona, no? Doncs això. Bo, seguim! Mireu com ha quedat. Heu vist? Així els caixons d'això, com té ventilació per tots els costats, per dalt, per baix i tot, ja ho heu vist, hem fet un gran pastís, que ho hem pastat i tot, en totes les figues seques, li hem tirat l'almela, hem tirat un poc de farina, perquè també vaig deixar humitat, la farina sabeu que va xuplant, hem prensat que hem apretat bé sobre el fons del caixó, i per a rematar, sobretot perquè també ahir no paren ni mosquits, ni vespes, ni tot això, una capeta agraïda de farina, i ara això, ara deixar que passi uns quants mesos, ja tindrem ahir el panfígol, pastilles ahir, superpastilla de torró, doncs superpastilla de panfígol. I mira, ja que estic així us ensenyo el tema del blat, que estava dient-vos que porta, van eixir un guany 2 cabassos, i estava ja pelant-lo. Ahí tinc el garbell, ho has de fer a mà i flipes, I, mireu com és, el granet com a tal, és un gra. Ara us ensenyaré alguna espigueta de la classe que estic rescatant, perquè l'altre comercial, això és fum de canyot, que solen dir. Tinc el cabàs per ahir, no sé on estava, per ahí no era. Això és el que estava rematant, sí, ja me'n recorde, sí. El tinc així baix, exacte, el tinc així baix, el tinc tapat ahir mig la mula. Ara no m'eixirà cap d'espigot, ara que estic gravant, no m'eixirà. Ara, que mire el que m'interessa, que vegeu, era este. És que al final també tinc, ahí està, 3 o 4 classes, és que un de tants, penseu que no us penseu tampoc que és gran, Este és xicotet, mireu, quins bigots que té, quina espiga més canyera més xula.
Porta 10 anys rescatant-lo. Em van donar, però literal i contaet, 4 espiguetes com esta, 4. I m'he tirat 10 anys a la sembrant-lo. I ara mig cavalló, i ara un cavalló, i ara no sé qui. Per fi un guany, que és en juny, que ho vaig segar. Això és, home, això és blat de... Ben fet seria de secar, ho tenim clar, no? Però, clar, jo com estic rescatant-lo, estic fent-lo d'horta, de regadiu, vull dir, en el seu goteig, també en el seu moment ho regava a manta, en fi, vull dir, com estàs en període de rescat, per dir-ho d'alguna forma, doncs no ho fas tal qual, vale? Doncs això. I per fi m'ha eixit una taula de 5 solcs, que el producte final ha sigut això. Em va eixir 2 cabassos, el resultat, que encara em toca garbellar un poc més, òbviament, però és això, i l'altre cabàs, que és el que estava fusant així, és eixe, fins a dalt de tot, que més o menys també eixirà això, no sé jo què pugui eixir. Però esta és més comercial, jo no sé si... Però això és fum de canyot. Aquestes són les que tenen una tija, el que és la canya com a tal, però no res, és molt curteta l'espigueta és això, i els granius, pa què? Això és això. En canvi, una llàstima no haver-ho gravat d'humana, per l'any que ve, tranquils. Mireu-la, quin espigot, doncs la canya, és que la canya, jo en tenia que arribar fins al melic, la canya, i les canyes, vull dir, la palla com a tal, antigament, bueno, qui tinc animals, val diners, I segons tinc entès, almenys mon pare que en glòria estiga, l'idea d'Aragó. Es pensava que ell era la varietat era d'Aragó, d'acord? I el que vos he mostrat, aquest d'ací, li diuen americà. De totes maneres, vaig publicar un article sobre l'èxit del blat i tota la història. També ho teniu en format en llibre, en paper, com en PDF, jo què sé, esquadrinyeu per ahir, poseu l'èxit del blat, el comptat, i aquest estudi està fet, d'acord? Bon, anem seguint, que encara no m'ha acabat, que un dissabte profitós a tope. Hola, va, ja està, mireu, 4 polls més de conserva de tomaca natural, i així ja tenim la tomaca en dolç, que també anem a fer el bany de Maria, mitja horeta, i ja tindrem el dolç de tomaca, en aquest cas amb pomes, dolç de tomaca o tomaca en dolç. Es diu de les dues formes, almenys així a la zona on em trobo jo. Comarca del Comtat de Cocentaina, històrica. I en fi, ja deixem el vídeo d'avui, les tomaques han començat a secar-se, les seves xerres i tot, i en fi, un dissabte molt profitós. Bo, fins la pròxima. Adeu.